Hola, sóc en Max. Em agradaria recomanar-vos un llibre que es diu Pirat Octavi, que l'autora és Anna Bonet i l'il·lustrador és Joan Ramon Buixant. La història es tracta que hi havia un pirata que es deia Octavi, que volia ser un pirata. Va fer diversos amics, entre aquests en Sergi, l'Enric, i va viure moltes aventures per tot arreu. Espero que us agradi molt. Adeu i gràcies.